És un mercat amb molta participació, o sigui, sempre les mateixes parades que cada any amb aquest mercat i molta gent ens ha vingut a visitar. A més, el dia ajuda molt, o sigui, fa molt bo. Sí, perfecte. O sigui, mira, de fet ha començat una mica cap allà a les 10, l'ambient, perquè podem estar més tranquil, però la gent m'està dient que ha estat molt bé, o sigui, estan contents. Sí, això és el que pretenem. De fet, abans ho comentàvem que aquest és el nostre primer mercat de festa major, encara no ha fet el primer any de la nova Junta i la veritat és que potser és dels més... de fet és el més consolidat com a mercat i, diguem-ne, la veritat és que acompanya molt el dia i molta gent. La festa major està funcionant de la mar de bé. Bé, de fet, l'hem inclòs dins de... O sigui, a part de ser, diguem-ne, el mercat de festa major típic, l'hem inclòs dins de la campanya com a, diguem-ne, com ho podríem dir, o sigui, dins de dinamitzar, diguem-ne, el que és els dissabtes i... Dissabtes comercials. Correcte. Doncs bé, cada dissabte, tal com hi fica els cartells i a la publicitat, diguem-ne, tots els dissabtes, ja sigui una plaça o una altra, diguem-ne, del centre del poble, doncs hi haurà actuacions i esdeveniments, diguem-ne, per als nostres clients. Fidelitzar, sobretot, a les compres de la setmana i promocionar, diguem-ne, tots els dissabtes a la tarda.